Ben Joan, que és això de venir a la Mola a exposar fotos? Mira, una oportunitat que he tingut i no es pot desaprofitar. Molt bé, i... estàs content de sa resposta? Sí, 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 sí. Hi ha bastanta gent, pel que veig, no són gaire puntuals, però al final ha arribat sa gent. I bueno, és qui no vengui avui, que vengui, té fins dia 30 de setembre. Ho veus? En Joan, que arriba, no?